En una jornada com la d'avui, una jornada com la d'avui, ja les contàvem a l'inici del programa que la cosa està fotuda, que l'Hospital Verge dels Giris d'Alcoi està hasta la bandera. Aquest cap de setmana s'han ingressat 50 persones a l'Hospital d'Alcoi, que els professionals de la sanitat estan que no poden més. I això porta mal camí. Mal camí. També s'omplin les UCIs. La veritat és que això no ho veig jo gens clar. Allí a l'Hospital d'Alcoi, en l'última hora, buscant com està l'actualitat en aquesta pandèmia que afecta les comarques de l'interior de la província d'Alacant, en l'última hora està ja el nostre company Joan Lluís Escoda. Última hora de com afecta la pandèmia a l'Hospital d'Alcoi. Joan Lluís, bona vesprada. Bé, companys, doncs moltes gràcies. Doncs ens trobem, com veuen, a Alcoi, com veu, a Alcoi. Ens trobem ací, a l'Hospital de la Verge dels Giris, perquè, com sabeu, des de fa unes setmanes, la situació global d'Alcoi en aquesta pandèmia doncs s'ha complicat de manera exponencial. La veritat és que s'ha convertit Alcoi en una de les ciutats, la tercera ciutat amb més incidència, de més de 40.000 habitants, amb més incidència de la Covid. Concretament, de les últimes dades que hi havia, doncs, ha hagut una pujada de més del 175% de contagis en els últims 14 dies. Això la situa en aquesta posició, com estàvem dient. Els números de contagis doncs, superen és més de 600 per 100.000 habitants. La veritat és que és una situació crítica que ha provocat que la primera autoritat local, Toni Francesc, l'alcalde, isca a fer unes declaracions i també ha provocat aquesta situació d'alarma en l'hospital on es trobem, de la Verge dels Giris, on tota la planta que tenien habilitada per a, bueno, pal·liar i cuidar de les persones que pateixen aquesta malaltia, en aquests 34 llits, aquesta tercera planta, doncs està completa, i no només deixa, sinó la quarta també que està habilitada, ja que són més de 50 les persones que estan en aquest moment ingressades en aquest hospital. Clar, això provoca la saturació del personal sanitari, també la preocupació per aquesta saturació, evidentment, i com no també dels centres de primària, d'atenció primària, que estan atenent, fent totes aquestes PCRs. Per tant, tenim a tot el personal sanitari de nou dedicat nit i dia per a fer front a aquesta malaltia. Per tant, una situació que preocupa, que alarma i que provoca tota la sèrie de mesures que estan prenent-se per part del consistori i que també ja han traslladat a la Conselleria de Sanitat perquè prenga les mesures pertinents. Esperem que aquesta situació millori. Jo recordo aquesta notícia de quan es donava en aquest hospital l'alta a l'últim pacient allà pel mes de maig, en aquell moment, i ara estem en una situació molt complicada que preocupa a tots els ciutadans i ciutadanes i que esperem que ben prompte doncs, es puga pal·liar amb aquestes mesures que s'han de prendre i a la responsabilitat de tots i de totes. Nosaltres, companys, continuem en Alcoi informant de les diferents llocs on bueno, s'han produït aquests contagis. Continuarem informant, ens quedem així en Alcoi i donarem ara en altra ubicació. Tornem la connexió, company.